tampoc és bo estar massa motivats, no? Massa serios. Realment és una final, un partit molt important, però no ens hem d'oblidar de l'essencial, que és que juguem al rugby per disfrutar, no? I és el que intentem, doncs sortir per disfrutar. No sé, joc serà el mateix. La final la juguem per guanyar-la, no sortim a veure què passarà. Juguem a guanyar i jugarem amb el mateix que ens ha donat els bons resultats durant tota la lliga, doncs seguirem perquè ens doni bons resultats en aquest partit, també. Si et toqués a tu dir les paraules abans de sortir al camp, què diries? Què els diries als dos companys? És complicada aquesta. Res, que no cometa errors, que el cap l'hem de tenir ben fred i que hem de donar el 100% durant els 80 minuts.